El següent cas de visualització el presenta Oliver García. S'ha incorporat a la nostra unitat, per tant, tota la part d'assessorament jurídic i també doncs, tota la gestió de les sol·licituds de dret d'accés a la Generalitat de Catalunya. És jurista, és a dir, que com el cas anterior, la seva proximitat en el món de la tecnologia li queda molt lluny, però penso que l'aproximació que ens farà a la manera com estem tractant en aquest moment les sol·licituds de dret d'accés, el registre que hem fet i la seva informació en data oberta, doncs ho serà tots molt útil. Endavant. Gràcies. Bon dia a tots. Bé, doncs, com bé hem comentat, doncs, des de la Secretaria de Transparència i Govern Obert, una de les tasques que fem és coordinar, gestionar la matèria de l'accés a informació pública. I, de fet, el que pretenem és exposar aquest cas com un exemple prou aclaridor de què és o per què hem necessitat fer que les dades relatives a les sol·licituds de dret d'accés i com s'han resolt aquestes sol·licituds doncs, han arribat a ser dades obertes i, a més, objecte de visualització per tal que la ciutadania doncs, tingui coneixement de com funciona aquesta tramitació i quines dades tenim al respecte. Doncs bé, abans d'entrar a explicar quin és el procés concret que hem seguit per poder donar l'obertura d'aquestes dades i oferir una visualització gràfica de les mateixes, doncs ens podíem preguntar o podíem tenir clar què és el dret d'accés a la informació, un dret que la llei de transparència, no només catalana, sinó també la llei estatal bàsica, reconeix a totes les persones i en cas que siguin físiques persones de més de 16 anys, i és el dret doncs, accedir a, en principi, tota la informació pública que o bé ha elaborat o elaboren les administracions públiques i subjectes obligats per aquestes lleis, o bé que, per algun motiu, en virtut de l'exercici de les seves funcions i activitats, doncs, posseeixen. Aquest accés no és il·limitat, tot i que hi ha un principi de màxima obertura i de màxim accés, però hi ha uns límits legalment reconeguts per tal de garantir i preservar la protecció jurídica d'altres béns i interessos jurídics, i és important també que distingir que potser a diferència del règim anterior, doncs que l'accés a aquesta informació pública és un accés que no requereix ni motivació ni cap interès específic. La sol·licitud d'accés pot entrar telemàticament. En el cas de la Generalitat de Catalunya tenim un formulari a l'efecte penjat en el portal de transparència, o una sol·licitud es pot entrar presencialment a qualsevol registre públic. Un cop entra la sol·licitud d'accés, hi ha un termini d'un mes per tramitar-la i resoldre-la, donar una resposta i per tant valorar si s'ha d'estimar o no o fer-ho parcialment aquella petició d'accés a informació pública, i un cop tenim una resolució expressa o presumpta, si en cas de silenci doncs, aquesta pot impugnar-se, però és un recurs de reposició davant d'una reclamació específica a la GAI o fins i tot directament davant de la justícia contenciosa administrativa, i l'administració que ha resolt doncs, disposa d'un termini addicional de 30 dies per complir, en cas que hagi estimat la sol·licitud, doncs, per oferir, per subministrar efectivament la informació sol·licitada. Bé, un cop sabem a grans trets què és el dret d'accés, doncs, anem a veure com hem arribat a visualitzar les dades per la ciència a aquesta matèria. I aquí tenim una mica l'esquema que podria sintetitzar o resumir tots els passos que hem seguit. El primer d'ells ens obliga forçosament a parlar del tramitador, de com es tramiten aquestes sol·licituds d'accés. A la Generalitat de Catalunya, per exemple, no tenim un tramitador, una eina creada específicament per tramitar sol·licituds d'accés, i per tant utilitzem el tramitador genèric de sol·licituds a la Generalitat, tot i que adaptat a les sol·licituds d'accés a informació pública, per tant adaptat a aquesta matèria de la normativa que la regula. Aquest tramitador, per tant, és utilitzat dia a dia i alimentat alhora amb dades per part de les persones que treballen a les unitats d'informació de cadascun dels departaments o de les entitats del sector públic de la Generalitat. Aquesta s'alimenta concretament de dades que provenen del formulari electrònic de les sol·licituds
sol·licituds electròniques i en cas de sol·licituds presencials s'alimenta o s'incorporen les dades manualment per cadascun dels gestors. Bé, un cop tenim aquesta eina i per tant tots els procedents, els expedients de cadascuna de les SAIPs que entren, que es tramiten i que finalment es resolen, des de la Secretaria de Transparència i Govern Obert, què fem? Doncs a través d'arran de tota aquesta informació que proporciona el Tràmit d'Obert Amèrica, el que fem és primer una base de dades interna, una base mare, amb tota la informació possible que hi ha en relació a totes les sol·licituds d'accés que han entrat i que s'han resolt a la Generalitat de Catalunya des de l'entrada en vigor de la Llei de Transparència, és a dir, des de l'1 de juliol del 2015. Com a conseqüència de tota aquesta informació, la Secretaria de Transparència també el que hem fet és triar quina de tota aquesta informació és la que realment té interès per la ciutadania. I per tant, en aquesta tasca de tria o de cribatge, el que hem fet és, primerament, publicar un seguit d'informes semestrals en relació a aquestes dades d'interès. Per tant, aquest camp de dades reduït, comparat amb la base genèrica mare interna que us comentava. I a més, aquestes dades que donen suport, que són la base d'aquests informes semestrals que fem públics a la transparència, doncs han arribat a ser dades obertes. Per tant, amb tot el que això comporta. I l'últim pas és que aquestes dades obertes doncs, les hem volgut visualitzar amb un mal PISO CI. Bé, doncs, pel que fa a la base de dades aquesta mare que dèiem, aquesta base de dades interna és un document Excel que elaborem des de la Secretaria de forma manual i el que fem és incorporar totes les dades que tenim en el tramitador genèric i a més afegim altres dades. Altres dades com per exemple el termini exacte que cadascuna de les sol·licituds doncs, ha necessitat per ser resolta. És a dir, agafant la data d'entrada i la data de resolució final, doncs, calculem aquest termini. O, per exemple, afegim informació sobre les possibles eventuals impugnacions que hagin hagut en relació a cadascuna de les sol·licituds. En conclusió, és que aquesta base de dades interna, com us deia, doncs, incorpora 46 columnes o pams de dades o dades, és a dir, totes les dades possibles en relació a aquestes sol·licituds que han entrat o que s'han resolt i, com us deia, des de l'entrada en vigor de la Llei de Transparència. En base a aquesta base de dades, el que fem és elaborar un altre document Excel que aquí servirà de suport a aquest document Excel, diguéssim que té un abast més reduït a nivell de contingut, servirà de suport per elaborar i publicar aquests informes semestrals sobre quines dades es disposen en relació a cadascun dels semestres en relació a les sol·licituds d'accés. Això és un moment important perquè aquí, fixeu-vos que el que fem és una tasca de cribatge, de selecció de quines són les dades que realment són mereixedores de ser públiques i que per tant arribin a tothom. Fixeu-vos que dels 46 camps, per exemple, que disposàvem, doncs això s'acaba reduint a 24, és a dir, a 24 tipus de dades que realment són les que interessen la ciutadania. Aquí eliminem dades doncs, que no tenen interès o bé perquè s'han de protegir per un tema de confidencialitat, protecció de dades, per exemple, la identificació de la persona sol·licitant, dades internes que no tenen cap rellevància, números d'expedient, identificació, etc. I en conclusió el que fem és, per tant, triar, fer aquest triatge de dades que realment siguin d'interès. Posant èmfasi sobretot en que s'ha de buscar un equilibri entre informar a la ciutadania però no accedir-nos a aquesta informació. És a dir, procurar que l'accés d'informació no desinformi. En qualsevol cas, el que fem, reitero, amb aquest Excel d'aquesta informació reduïda és, per tant, elaborar aquests informes semestrals que fan referència a dades d'un únic semestre i que els publiquem a internet. Concretament, els podeu trobar dins del portal de dades obertes, que és dins de informació pública i en aquest apartat, informes de seguiment i avaluació. L'últim fa referència al primer semestre de l'any 2018
d'aquest any, i fixeu-vos que aquestes dades que us comentava, que és el que, les que hem considerat que són d'interès per la ciutadania, doncs fan referència a sol·licituds que han entrat, al canal d'entrada, si presencial o telemàtic, els temes més sol·licitats, després també important com ha finalitzat la tramitació d'aquesta sol·licitud concreta, si s'ha estimat, si no, si s'ha aïllat més, no, amb la, totes les causes legals, quines són les limitacions i causes d'inadmissió que s'han aplicat. Després també és important conèixer a quines entitats del sector públic fan referència i sobretot quines entitats han resolt, han tramitat i han resolt aquestes sol·licituds. En el cas de la Generalitat, doncs, distingir si són els departaments de l'administració general o és una entitat del sector públic. Després també fent referència a dades sobre allò que us comentava, que afegíem, respecte de les dades de tramitador, si han estat impugnades o no i per quina via. I per últim, dades referents a les persones sol·licitants. Per tant, distingir el gènere, si són homes o dones, i la llengua utilitzada. Bé, un cop tenim aquests informes semestrals, que per tant fa referència únicament a dades d'un semestre concret, el següent pas és donar obertura a aquestes dades. I per fer-ho, doncs, s'utilitza el mateix Excel aquest que us comentava, que serveix de suport a aquests informes semestrals, però aquesta obertura de dades evidentment es fa amb totes les dades acumulades des del principi d'entrar en vigor de la llei, és a dir, de totes les sol·licituds tramitades i resoltes des del juliol de 2015. S'actualitza en aquestes dades obertes també de forma semestral, coincident amb aquests informes semestrals, i aquí necessitem l'ajuda i col·laboració del gabinet tècnic per tal de pujar aquestes dades obertes a Sòcrata, a la plataforma Sòcrata, i per tant què fa, que quin valor dona el fet d'obrir aquestes dades, que siguin dades obertes, doncs per tant que passen a ser dades interoperables, passen a ser dades reutilitzables i exportables. Això com ho podem visualitzar? Doncs dins del portal de Govern Obert, de dades obertes, i en el catàleg de dades, si busquem en el cercador dret d'accés, doncs aquí tenim tota aquesta informació, us comentava que hem prèviament seleccionat, que concedirem d'informació per la ciutadania, aquests 24 camps de dades, i en aquests formals interoperables, reutilitzables i exportables. El següent pas, aquí tenim, es pot filtrar per cadascuna d'aquests camps de dades, el següent pas és el pas d'assolir, d'aconseguir que aquestes dades obertes, globals, totals, passin a ser visualitzades d'una forma gràfica. Per tant, tenim les dades, tenim la seva obertura i ara hem de fixar patrons, objectius per fer que siguin visualitzades. Com ho hem fet això? Doncs el que voldria destacar-vos és no només aquesta contextualització i no només aquesta selecció de dades realment importants, sinó que el que afegeix el fet que aquestes dades obertes passin a ser visualitzades, crec que és el fet de la finalitat de condensar aquestes dades en un full, com fa el Power BI, i això significa, doncs, facilitar l'accés, un accés àgil, ràpid, fàcil, i a més proporciona, doncs, aquesta visualització gràfica, dinàmica, interactiva de les dades, seguint gràfics i patrons o colors fins i tot corporatius, d'acord, per exemple, amb aquesta guia que estàvem parlant, que ha publicat la Direcció General d'Atenció Ciutadana. I per exemplificar i que puguem veure el resultat de com ha estat aquesta visualització, en aquest enllaç, dins també del portal web, que és accés a dades, a baix de tot, podeu accedir-hi. Aquest és el resultat final. Com veieu, tenim un total de 2.420 sol·licituds d'accés que han entrat a la Generalitat de Catalunya des de l'entrada en vigor de la llei i fins al 30 de juny del 2018, que va ser la darrera actualització, coincidint amb l'últim informe semestral publicat.
Aquí doncs, veieu que tots aquests camps que us comentava doncs, es mostren gràficament i que, per exemple, doncs, podem triar entre el sexe de les persones sol·licitants, de tal forma doncs, que si triem el sexe femení, doncs, veiem que la reducció de nombres de sol·licituds passa a ser 612. A més, podem aplicar altres filtres, per exemple, doncs, per temàtica, per departament, per qualsevol de les entitats, en aquest cas no n'hi ha cap, aquí n'hi ha una, Agència Catalana de l'Aigua. Després també, cada cop que vulguem filtrar hem de fer una neteja de filtres, podem triar, per exemple, de veure totes les sol·licituds que han estat desestimades. En aquest cas, en compliment de la llei, si veu una mica lent això, en compliment de la llei, doncs, les desestimades concretament són resolucions que, com sabeu, han de ser publicades de forma activa. Per tant, doncs, en aquest llistat que en sortirien únicament, no aquestes total de 2.420, sinó únicament les desestimades, doncs, podríem clicar en aquest enllaç i aniríem a veure el text de la pròpia resolució. El mateix passaria amb les desestimades parcialment o les inadmeses, que totes elles, doncs, el text, ara sí, el text, doncs, com podem veure, qualsevol d'elles, el text de la resolució, degudament prèviament anonimitzat, doncs, amb això es compleix el mandat de la llei de fer públiques aquest tipus de resolucions. I amb això, si no hi ha